Hola, nens i nenes de P6, com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Mireu, us portem a partir d'avui unes activitats de càlcul mental que haureu de fer amb nosaltres, igual que fèiem abans del confinament. Com que no podem fer el penso, preparo i mostro, el que farem serà penso, preparo i selecciono. I per què selecciono? Doncs bé, perquè tal com heu vist, el vídeo està en un document on hi ha l'enllaç del vídeo i un formulari amb el càlcul mental i possibles respostes. Llavors vosaltres podeu fer aquesta activitat de dues maneres diferents. La primera, agafeu una llibreta i un llapis i aneu apuntant els resultats sense apuntar les operacions que ens coneixem, i quan s'acabi el vídeo passeu les respostes al formulari, o bé, que seria l'opció número 2, dividiu la pantalla en dos i minimitzeu que us quedi, per exemple, a l'esquerra el vídeo i a la dreta el formulari. D'aquesta manera podreu anar responent de forma simultània. Això ja depèn de vosaltres. Veureu que al final de tot del formulari hi ha una pregunta que diu, que us demana, que ens expliqueu quina estratègia heu utilitzat en alguna operació o en algun problema. D'aquesta manera podrem ajudar-nos mútuament, no? A compartir aquestes estratègies que ho farem algun dia de les videostrucades dels dimarts o dels dijous. Doncs vinga, va, qui hagi d'anar a buscar una llibreta i un llapis que posi pausa, que hi vagi, i qui hagi de posar les dues pantalles també. Comencem en res. Activitat 1. Té 5 apartats, A, B, C, D i E, i són activitats de càlcul mental de fraccions. Llavors, en què consisteix? Si la fracció o el resultat és més gran que 1, polses amunt. Si la fracció és més petita que 1, polses avall. I si la fracció és igual a 1, mà oberta. Llavors vosaltres, com veureu, en el formulari hi ha amunt, avall, mà oberta, que correspon més gran que 1, amunt, més petit que 1, avall, igual que 1, mà oberta. No us diré el penso, preparo i mostro, ni el penso, preparo i selecciono, perquè si no el vídeo durarà molt i vosaltres potser us anirà malament. Llavors, simplement jo diré les operacions i us deixaré un temps perquè pugueu contestar o pugueu apuntar-ho a la llibreta. Doncs vinga, som-hi. Activitat 1A. Una meitat més 2/3. Una meitat més 2/3. B. Un terç més 5 meitats. Un terç més 5 meitats. Recorda que si és més gran que 1, polses amunt, si és més petit, polses avall, i si és igual a 1, mà oberta. Un terç més 5 meitats. C. 0,25 més 2/3. 0,25 més 2/3. D. 0,5 més una meitat. 0,5 més una meitat. I últim, 0,4 més una meitat. 0,4 més una meitat. Ara hauríem acabat el càlcul mental de fraccions. Passarem als problemes. Problemes orals. Jo us llegiré el problema 2 cops i a poc. Quan acabi de llegir per segon cop, deixaré 5-10 segons perquè penseu i apunteu la resposta a la llibreta o bé seleccioneu directament el formulari. Comencem pel problema 1. N'hi ha 3. 1. D'una corda que fa 30 metres, en tallo un tros de 9 metres i un altre de 6 metres. Quants metres de corda queden? D'una corda que fa 30 metres, en tallo un tros de 9 metres i un
de 6 metres. Quants metres de corda queden? Ara podeu seleccionar el resultat, ho apunteu a la llibreta i ja ho passareu després. Problema 2. La quarta part de les 48 persones que hi ha en una festa són noies. Quants nois hi ha a la festa? La quarta part de les 48 persones que hi ha en una festa són noies. Quants nois hi ha a la festa? Tres. Quantes rodes hi ha en 3 cotxes i 2 motos? Quantes rodes hi ha en 3 cotxes i 2 motos? I ja està, ja hem acabat. Per avui hem acabat. Com que és el primer dia, només hem fet... tinc la veu una miqueta malament, ho estic notant. Hem fet càlcul oral i hem fet els problemes orals. Els pròxims vídeos que vinguin també tindreu el problema del dia, que és superdivertit i és molt interessant de fer. Espero que hagueu gaudit aquesta estoneta de càlcul i ens veiem el pròxim dia. Un petonàs. Adéu!